Com dèiem, el Brexit deixa en l'aire nombroses qüestions que s'hauran de negociar fins al 31 de desembre i fins a aquesta data la situació es mantindrà com fins ara. Parlem de qüestions tan bàsiques com, per exemple, el roaming. Haurem de tornar a pagar un extra si truquem o naveguem des del mòbil quan viatgem al Regne Unit? Pel que fa al turisme, quina documentació es necessita per entrar-hi o per poder-hi conduir? I lligat també amb el turisme, hi ha una altra preocupació, l'accés a la sanitat britànica. Si anem de vacances, caldrà tenir una assegurança mèdica? Una situació més complicada poden tenir les empreses exportadores que no saben com els afectarà el negoci. Els oferim una petita guia d'aspectes bàsics a tenir en compte si es va al Regne Unit. S'haurà de pagar roaming al Regne Unit? Trucar o navegar per internet des del mòbil quan es viatja al Regne Unit surt al mateix preu que si es fa des d'aquí, després que la Unió Europea eliminés el roaming fa 2 anys i mig. Com que va ser una mesura molt popular, les grans operadores de telefonia estan valorant mantenir-ho com ara. Què es necessitarà per entrar-hi? Tot aquest any es podrà entrar al país només amb el DNI i pel que fa al carnet de conduir servirà el que tenim aquí. Després els britànics establiran un sistema d'entrada que encara no està definit i s'haurà de veure si caldrà un carnet de conduir internacional per circular per les seves carreteres. Es tindrà accés a la sanitat britànica? Com fins ara, la targeta sanitària europea serveix per ser atès per la sanitat britànica quan s'està de viatge. A partir del gener, en funció de l'acord que es pacti, se sabrà si caldrà una assegurança mèdica o no per anar